Doncs, bueno, d'entrada m'ha fet molta il·lusió de poder parlar de l'Emili, perquè ara fa tants anys que no estic ficada en els castells que tornar a recordar la figura de l'Emili ha sigut recordar el meu marit, recordar el Pere, de tants viatges que havíem fet amunt i avall i en castells. L'Emili jo el vaig conèixer que jo tenia 20 anys, quan vaig començar a sortir amb el meu marit, ell ja tenia 70 i alguna cosa. En Joan feia part dels castellers de Barcelona i tant l'Emili com el Pere venien a sortides, sense camisa, però bueno, ells s'integraven a la colla, que era la seva passió, eren els castells. Aleshores, des de llavors, que bueno, vam anar amunt i avall, va haver-hi un moment en què el meu marit ja es va separar de la colla de Barcelona i jo vaig haver d'esdevenir la xofer del Pere, de l'Emili, del meu marit i a vegades del pintor del vestit, perquè cap d'ells conduïa, no tenien cotxe i bueno, i em tocava els diumenges amunt i avall. Ara toca aquest, ara toca aquell, 3 o 4 dies abans l'Emili ja telefonava, Joan, què fem, on anem? I jo deia, una altra vegada, perquè pensava, doncs tenia compromisos, o volia anar amb coses familiars, o volia fer una altra cosa, i em havia dit a lo millor en Joan, em deia, no, aquesta, vale, no, ens quedem, no anem, però clar, trucava l'Emili i només faltava que truqués ell, que ja s'anava tot amb orris, i cotxe amunt, cotxe avall. Primer l'anàvem a buscar a Terrassa, perquè primer venia amb tren, però va haver un moment en què ja era massa gran i no podia venir en tren. Aleshores l'anàvem a buscar a Terrassa i sempre l'acompanyàvem a la tornada. A vegades també hi havia el Pere, a vegades no, és igual. Fèiem un cafetonet abans d'arribar i apa, a l'actuació. Ell, fos el tipus d'actuació que fos, anava de festa. Era festa major. És igual que fos una colla petita, que començava, que una que sí, que fos un pilar de 3 com un pilar de 7. No n'hi havia de 7 aleshores, eren tots més, però és igual. Un poble petit, una colla petita, estava content sempre, parlava amb tothom, no parlava mai, normalment mai malament de ningú, sempre donava ànims. Fer-lo marxar de la plaça era un turment, perquè havies quedat a lo millor per anar a dinar i ja quedaves a les 3 tocades perquè no s'acabaven mai, però l'havies d'estirar i li deies que el restaurant es farà mala cara, no ens donaran res. Bueno, és igual, jo ja he menjat castells, ja en tinc prou i tal i qual. Bueno, una mica va ser doncs tot això, la relació va ser molt gran, molt telèfon, molt escrits també amb en Joan, a mi menys, perquè jo de fet era la que, o cotxe o intendència, era la meva feina i ja està. Moltes vegades els deixava a la plaça, me n'anava a fer un vermutet a un altre lloc i tornava, no? Però si no m'estava a la plaça em posava falta, perquè no estaves aquí, és que m'he acabat un moment. Però bueno, van ser dies bonics, a més vaig viure tot el naixement de la vostra colla, que això va ser per ell un premi, perquè feia tant de temps que anava a darrere de poder fer una colla a Terrassa i tal, i estava supercontent. De la mateixa manera que vaig viure una mica la tristor quan la colla es va partir en dos, que estava realment trist i molt angoixat. Va ser uns moments molt difícils per ells i bueno, suposo que la colla en general també, no? Però bueno, era una persona molt positiva, estava això, content, sempre entrajat. A vegades anàvem amb les nebodes, que llavors eren petites, i venien també, avui venen les nenes. Ah, vale, i ja portava 3 o 4 caramels per posar-li mentre anàvem a viatge, el caramel i tal, i bueno, deixa-les passar, que ho vegin bé, no? Era també criaturer, estava, bueno, ja es veia també amb la colla, que anava sempre amb els petits, sempre tenia alguna cosa a dir-los, i mai males paraules. Jo ha sigut unes vivències com a persona, fantàstic, però fantàstic. Com a casteller ja ho dieu vosaltres, perquè ho heu vist pujar i ja no ho heu pogut veure, i jo pràcticament tampoc, perquè ja era gran. Però l'amor que sentia ell jo crec que l'ha passat a moltes generacions, i la prova és que esteu vosaltres fent-los aquest homenatge que realment es mereix, i que el jovent s'adoni que les coses funcionen quan d'entrada estan ben fetes i funcionen.